Senyor Josep Imars, de la Diputació de Lleida. Endavant. Benvolgut conseller, autoritats, vaga adjoint. Bé, en primer lloc, disculpar al president de la Diputació que no ha pogut vindre. Bé, la Diputació de Lleida, com totes les institucions, han col·laborat de valent amb aquest projecte. S'ha parlat ja molt del projecte en si, del que vol representar, però deixeu-me dir una cosa. Avui fem una cosa més que inaugurar aquest espai. Avui, d'alguna manera, ens reafirmem en trencar fronteres. Unes fronteres que moltes vegades semblen, ara venint, en aquest cas des de Puigcerdà, veus tots aquests Pirineus, veus el pic del Canigó, amb els seus prop de 2.000 metres d'alçada, i que moltes vegades ha servit d'excuses per fer aquesta frontera que ens ha dividit. Una frontera natural que no va impedir, fa més de 1.000 anys, en aquest cas, a Guillem I, el Sant Duc d'Aquitània i Comte de Tolosa, passar-les i arribar fins al que és la marca hispànica al seu moment. I a partir d'aquell moment, les nostres terres han quedat unides per sempre, tot i que, insisteixo, alguns que viuen molt lluny d'aquí, tant d'una banda com de l'altra, han insistit en fer aquestes fronteres. Bé, necessitem iniciatives com aquestes. No solament aquestes, necessitem moltes més. Crec que des de la Diputació de Lleida així ho veiem, que els Pirineus, com he dit, no han de ser un obstacle. Nosaltres des de Lleida reivindiquem de forma continuada l'autovia A14. Nosaltres necessitem connectar, en aquest cas, amb el sud, amb la zona de Montrejeu, tot el que és Occitània. No cal dir-ho, que els de Girona, evidentment, no, cap a la Catalunya Nord. Les nostres relacions han de ser aquestes, com més millor. És una manera d'enriquir-nos no solament culturalment, sinó també econòmicament. Per tant, per tot això, felicitar-vos per aquesta iniciativa i no cal dir per molts anys i endavant. Moltíssimes gràcies.